Cap al Parlament de Catalunya perquè els actes institucionals de la Diada comencen, vaja, d'aquí no res. Una de les novetats és aquesta hissada de la senyera a l'exterior del Parlament de Catalunya. L'acte comença a 7:15 del vespre, el podreu seguir en directe aquí a TV3, a la Selva, però ja comencen a arribar, entenc, els convidats, les autoritats. Ana Poch, bona tarda, com estàs? Bona tarda, Xavier. Sí, aquest acte és a punt de començar. Ja són aquí, per exemple, l'alcalde de la ciutat, Jaume Collboni, que rebrà de mans del Parlament aquesta senyera. Una senyera que, de moment, és a dins de la cambra catalana, ben plegada, però que si serà aquí és una bandera de grans dimensions. Serà la bandera més gran de Catalunya. Fa 6 per 9 metres, és a dir, 54 metres quadrats, que podria ser gairebé un apartament petit. Ha estat adjudicada tota aquesta instal·lació a una empresa catalana, però això sí, aquesta senyera l'ha distribuït una empresa d'Andalusia. Per què? Doncs perquè és un material molt especialitzat, fet de polièster reciclat, per tant, feta de taps en concret, i és un material que ens diuen que és molt resistent, que aguanta cops de vent, també la llum solar perquè no es descoloreixi. Ara bé, tot i això, n'han comprat una segona per si de cas calgués un recanvi. Doncs què t'anava a dir? Anna, de fet, l'acte en si també recupera algun acte que ja es feia, no?, una hissada de bandera. Sí, aquest any la senyera té un paper central, com ho va tenir la Diada del 2004, quan aleshores el president era Pasqual Maragall. Es va fer justament aquí, al passatge dels Til·lers del Parc de la Ciutadella. Ara es vol recuperar aquell esperit, també aquest simbolisme i la història de la senyera, que es pot llegir, per cert, al pal d'aquesta senyera, amb aquesta inscripció que porta per títol La senyera, bandera nacional de Catalunya. Aquest nacional ho remarca el president del Parlament. Ha estat això a iniciativa del president del Parlament, Josep Rull, amb un acord de la mesa, amb una inscripció que comença explicant que la senyera és una de les banderes més antigues d'Europa encara vigents. Ho podem llegir en català, en braille i també amb un codi QR. Per tant, tots aquells visitants que passin pel Parc de la Ciutadella poden descarregar aquest codi QR per llegir la història de la senyera en aranès, en castellà, en anglès, italià, francès i també en alemany. Escolta, però tinc entès, Anna, que en la instal·lació de la bandera no tot han sigut bufar i fent polles, no? Ha sigut com hi ha una història al darrere, no? O una història més que al darrere, a sota. Hi ha hagut sorpreses. A sota, exacte, perquè aquí al Parc de la Ciutadella, quan excaves una mica, hi trobes fàcilment restes arqueològiques. En primer lloc, el que van trobar van ser construccions antigues del 1881, durant l'exposició universal, també algunes peces ceràmiques i també una moneda del segle XVII-XVIII, l'Ardit. Per això va caldre que aquí intervingués el Museu d'Història de la ciutat de Barcelona, per tenir aquesta preservació d'aquestes peces que es van trobar. Per què? Doncs perquè aquest pal, que és immens, això fa 25 metres d'altura, havia d'ancorar-se bé avall, van fer un forat de 5 metres perquè quedés molt estable i ara aquest pal aguanta vents de fins a 200 km per hora. Tant aquest pal com la bandera com tota la instal·lació ha costat uns 90.000 euros. En aquests moments arriba el president de la Generalitat, Salvador Illa, serà també qui encapçalarà aquest acte. A partir d'avui, aquesta bandera onejarà durant tot l'any i es vol que aquest, a partir d'ara, sigui el primer dels actes dels 11 de setembre. Doncs moltes gràcies, Ana Poch. A partir de 7:15 seguirem la transmissió d'aquest acte, com dius tu, el primer acte oficial dels actes institucionals de l'11 de setembre. Moltes gràcies. Fins després, Anna. Veiem ara el president de la Generalitat que saluda els responsables dels Mossos que tenen la seguretat del Parlament. Doncs seguim aquí a la Selva. Ens havia quedat amb en Joan Joan. Concretament saluda el cap dels Mossos, Com dius? Que dic concretament saluda el cap dels Mossos, en Miquel Esquius, sí. No és que sigui... El comissari, sí. Sinó el cap dels Mossos. Exacte. Que a més, clar, una formació de gala, no? Exacte. Perquè 11 de setembre i més un acte oficial, institucional com aquest. Fan això tan, no sé com dir-ho, no? Simbòlic, no? De passar-li novetats, no? Les novetats. I revisa. Veus? Miquel Esquius, que acompanya el president, sí. Molt bé. Doncs dèiem això, Joan, abans d'anar al Parlament ens havíem quedat amb la teva resposta
sobre la teva hipòtesi del cas que pot afectar a ta germana. Aquesta diada, protagonisme especial aquest 2025 de la senyera com un dels símbols nacionals de Catalunya. Una senyera de grans dimensions, fa 54 metres quadrats, que quedarà instal·lada aquí, just davant de la façana del Parlament, al Parc de la Ciutadella de Barcelona. Una hissada de la senyera a proposta del president del Parlament, Josep Rull, acordada per la mesa, en un acte presidit també pel president de la Generalitat, Salvador Illa, i per l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni. L'alcalde, en nom de la ciutat, rebrà aquesta senyera de mans del Parlament. És un acte inspirat en la diada del 2004, quan l'aleshores president Pasqual Maragall va decidir que la senyera tingués un paper central. Ara es vol recuperar aquell esperit, aquella intenció, perquè a partir dels pròxims anys també aquesta hissada de la senyera sigui el primer dels actes oficials de l'11 de setembre. Veiem aquí imatges del Parlament, d'aquest gran palau, aquest edifici, on a partir d'ara tothom que hi passegi per davant podrà veure un gran pal de 25 metres d'altura amb aquesta gran senyera, la bandera més gran de Catalunya. Aquest pal, això sí, que no supera l'altura màxima d'aquest edifici catalogat. En aquests moments, entre l'Orfeó Català, acompanyat també de la Guàrdia d'Honor dels Mossos d'Esquadra, l'Orfeó Català, que interpretarà, com no podia ser d'altra manera, el cant de la senyera mentre hi hagi aquesta hissada, també el cant dels ocells i, finalment, l'himne nacional de Catalunya, els segadors. Veiem la formació de gala dels Mossos d'Esquadra, tres dels quals, tres representants, seran els que portaran la senyera des de dins del Parlament, en concret des de la planta noble, cap a l'exterior, per fer aquesta hissada de la senyera. Veiem també aquí un grup de gralleres, les Antines, un grup de dones que volen visualitzar també que la dona també té un protagonisme dins del món de la música tradicional. És un acte amb l'assistència de més de 400 convidats. Aquí hi ha una nombrosa representació del món polític, també econòmic, social, cultural, que després, un cop acabi aquesta inauguració d'aquesta hissada de la senyera, després també recupera una altra tradició, la recepció oficial que ofereix la mesa del Parlament a tots els representants que són avui aquí, una recepció oficial que es feia des del 1980, però que es va interrompre l'any 2008 i que aquest any s'ha pogut recuperar i que es farà just després dins del Palau del Parlament. Veiem com entren els membres de la mesa, també els membres del govern català, els consellers, en aquest acte. Després faran l'entrada també a les tres personalitats, els tres representants que encapçalen aquest acte, com dèiem, el president de la Generalitat, Salvador Illa, el president del Parlament, Josep Rull, i l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni. El president del Parlament, el president de la Generalitat i l'alcalde de Barcelona. Serà un acte que es vol que sigui solemne, d'homenatge a la senyera, per explicar el simbolisme i també l'origen de la nostra bandera, de les 4 barres, amb música, un acte que es preveu breu, d'uns 20 minuts, però amb la màxima solemnitat, i també amb poemes. Es llegirà el de Martí i Pol l'ara mateix, i també sentirem explicar els orígens de la senyera, que també es poden llegir per tothom que ho vulgui al pal d'aquesta bandera. L'acte d'inauguració i hissada de la senyera.
la bandera nacional de Catalunya. Catalunya té com a símbols nacionals la bandera, la festa i l'himne. I el Parlament ha de regular les diverses expressions del marc simbòlic de Catalunya. És per aquest motiu que, des de la seu on resideix la sobirania del poble de Catalunya, rebrem solemnement la seva bandera nacional. No preveiem que hi hagués aquest moment de tanta buit. Voleu que digui alguna cosa a les... Veiem com tres representants del cos de Mossos, de la formació de gala del cos de Mossos, porten la senyera plegada. Ha sortit des del Saló Noble, des del quadre d'Antoni Tàpies del 7 de novembre, i en aquests moments surt del Parlament. De fons sentim la sardana, aquesta marxa solemnial de Josep Serra, interpretada per la Cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. I just en aquests moments, quan ara creuen aquesta porta de la cambra catalana, aquí a fora comencem a sentir una versió dels tres tambors que interpreten el grup de gralleres Les Antines. Un acte, com deien, amb tota la solemnitat, que vol fer homenatge a un dels símbols nacionals de Catalunya.
Els presidents de la Generalitat i del Parlament de Catalunya reben simbòlicament la senyera. A continuació, serà confiada a l'alcalde de Barcelona, cap i casal de Catalunya, perquè sigui hissada davant la seu del Parlament, institució que representa el poble de Catalunya. Ha cadissada aquesta senyera que fa 6 per 9 metres, grans dimensions, 54 metres quadrats. Aquesta senyera, la més gran de Catalunya, just davant de la façana del Parlament. 4 barres vermelles sobre fons groc. Avui ens reunim sota els colors d'un símbol que travessa segles, la senyera. Una bandera antiga
entre les més velles d'Europa encara vives. Nascuda d'un escut i d'un llinatge, es va convertir en molt més que això, la bandera d'un poble. El seu vestigi més antic conegut es troba en un segell de Ramon Berenguer IV de l'any 1150. Però ja molt abans, Catalunya s'havia anat configurant com una realitat política i jurídica pròpia. I en aquell escut, que després seria bandera, hi bategava una manera d'entendre el poder, no només des de la força, sinó també des del pacte i la llei. Amb els pas dels segles, aquella senyera dinàstica va baixar dels castells a les places. Les ciutats, que depenien directament del sobirà, la van fer seva. I així esdevingué un símbol col·lectiu. Emblema del Principat. Emblema de la voluntat de ser. A les acaballes del segle XIX, en plena renaixença cultural i política, la senyera es va convertir en la bandera nacional. De fet, l'any 1896, l'Orfeó Català estrenava El cant de la senyera amb música de Lluís Millet i lletra de Joan Maragall. Un himne que obria concerts. Però també camins. I quan, el 1914, es va constituir la Mancomunitat de Catalunya sota la presidència de Prat de la Riba, la senyera va ser adoptada com a bandera oficial d'un país que tornava a mirar el seu futur amb esperança. Aquella flama, però, va ser apagada per la dictadura de Primo de Rivera. I més endavant, amb l'esclat de la Guerra Civil i la repressió del franquisme, la senyera va tornar a ser prohibida, però no pas oblidada. But
El cant dels ocells interpretat per Gemma Humet al costat de l'Orfeo Català. La senyera no va desaparèixer. Cosida en silenci, custodiada per escoles, entitats i llars familiars, apareixia valenta en dies assenyalats als balcons, als cims i a les parets que la repressió no podia abastar. Allà on la llibertat era un risc, la senyera esdevenia un gest de resistència, un símbol viu de fermesa i dignitat. Amb la recuperació de la Generalitat, l'any 1977, la senyera va tornar a ser de ple dret la bandera oficial de la nació. I en aquest context, l'any 1981 s'edita el poemari de Miquel Martí i Pol, L'àmbit de tots els àmbits, amb el conegut poema Ara mateix. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc, i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Avui la senyera no és només una bandera, és memòria, és orgull i és futur. És la història d'un poble que ha sabut persistir, però també un símbol d'inclusió i projecció cap al demà. Una bandera d'un país que no pregunta als seus ciutadans d'on venen, sinó on volen arribar, plegats, amb progrés, amb benestar i en llibertat. I a partir d'avui onejarà solemne davant el Parlament de Catalunya com a símbol d'unitat i sobirania de tot un poble. Són també símbols nacionals de Catalunya la festa i l'himne. La festa de Catalunya és la diada de l'11 de setembre. L'himne de Catalunya és Els Segadors.
la sortida de la Guàrdia d'Honor del Cos de Mossos d'Esquadra i de l'Orfeó Català finalitzem aquest acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. Us convidem ara a entrar al Palau del Parlament. És un convit a entrar dins del Parlament perquè aquest any una altra novetat. Es recupera la tradició d'una recepció oficial que s'havia fet des del restabliment de la democràcia el 1980 i fins al 2008. Una recepció oficial que ofereix la mesa del Parlament a la representació política, econòmica, social i cultural que han estat convidats en aquest acte solemne d'inauguració d'Hissada de la Senyera. Un acte a partir d'avui. Hi haurà aquesta senyera instal·lada just davant de la façana del Parlament. Tothom que ho vulgui la podrà veure en un pal on explica el simbolisme i la història d'aquesta senyera de les 4 barres com un dels símbols nacionals de Catalunya. Una recepció oficial, doncs, just després d'aquest primer acte que a partir d'avui, com que aquesta bandera onejarà durant tot l'any, només s'abaixarà l'any que ve per tornar-la a hissar. A partir d'avui, aquest serà el primer dels actes oficials dels 11 de setembre. Per cert, que qui vulgui veure les joies que hi ha dins d'aquest magnífic Palau del Parlament, una bona ocasió és demà. I torna a haver jornada de portes obertes des de les 11 del matí i fins les 7 de la tarda, així com també hi haurà portes obertes al Palau de la Generalitat i en altres museus i indrets de Catalunya. Acaba, doncs, el primer dels actes oficials d'aquesta Diada 2025. Doncs moltes gràcies a la nostra companya Anna Poch, gràcies per la transmissió d'aquest primer acte solemne, a més remarcat amb tota solemnitat d'Hissada de la Senyera al Parc de la Ciutadella. Moltes gràcies.